Petites accions quotidianes, aparentment sense importància, tenen repercussió a la vida de les persones. I comprar al teu poble o ciutat n'és una d'elles. Si compres de proximitat, contribueixes a l'economia circular, generes ocupació i fas que els teus diners es distribueixin d'una forma beneficiosa per a la comunitat. També fomentes la dinamització de l'espai públic i es potencia la mobilitat sostenible, convertint la teva compra en llavor d'èxits inesperats.